esportiva. Són tres idees molt generals. La primera d'elles, la importància, ratificar la importància que té durant tot el cicle vital l'activitat física i la pràctica esportiva, evidentment, per a tothom, però en concret per les joves adolescents, que sabem que és un moment crucial de la seva vida, un moment oportú i un moment en el que un percentatge important decideix de fer esport, i creiem que des de les administracions públiques hem de facilitar aquelles eines que facin possible precisament que no deixin l'esport i al revés, incorporar, ja dic que independentment de l'edat, la dona a l'activitat física. En segon lloc, perquè malgrat tots els avenços, encara en molts esports, per desgràcia, el protagonisme continua sent les discriminacions i abusos que en qualsevol de les seves expressions venen patint les dones. I per últim, perquè l'esport evidentment és un magnífic amplificador per fer visible precisament, i continuant treballant en aquest sentit, però fer visible les discriminacions que en tots els àmbits de la vida pateixen les dones. Així és que hem presentat una sèrie d'acords possibilistes amb molt de sentit, molt assenyats, precisament que van tocant cada un dels aspectes que considerem més importants per precisament evitar, primer, l'abandó, en segon lloc, per sumar-hi més dones fent esport, i en tercer lloc, per continuar denunciant tots els abusos i discriminacions que durant tot el cicle vital venen patint. No volem que la darrera trobada que vam tenir el 2024 a Sant Boi, per exemple, no volem que el creixent protagonisme de totes les dones en les diferents nits de l'esport que cada un dels nostres municipis venen celebrant, o no volem que projectes com el de la Capitana a Santa Coloma siguin una excepció, sinó volem que sigui la regla general, i per tant, i per això tot això presentem aquesta moció.